Nosaltres definim la nostra empresa com una empresa que fa embalatge flexible per a alimentació. Vol dir en plàstic, vol dir en paper, vol dir en productes compostables, vol dir en qualsevol material que el nostre client hagi definit que sigui el millor per a la seva sostenibilitat. Estem en aquesta lluita i intentem demostrar que el plàstic és un dels millors packagings que hi ha perquè siguin més sostenibles i que conservin els aliments. Nosaltres oferim als nostres clients tres vies perquè siguin el més sostenibles possibles. Una d'elles és preparar-ho perquè sigui molt fàcil de reciclar. Una altra és incorporar material reciclat aquí dintre. Una altra solució que oferim és embalatges en paper. I una altra solució que oferim és embalatges que siguin compostables. El material compostable és molt més car que el material que no és compostable. Ara bé, el material que no és compostable, si és que és reciclable, tot això que en podem treure. Són dues filosofies diferents. La compostabilitat també és complicada perquè genera molt d'anhídrid carboni, molt de CO2. I si el que busquem és reduir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, doncs hem de buscar els productes que tinguin menys emissió d'efecte hivernacle, com són els plàstics. Oferint als nostres clients les possibilitats per reduir aquesta petjada de carboni, no només la petjada de carboni, sinó la petjada de tots els gasos d'efecte hivernacle, la reducció d'aigua per fabricar, la reducció d'energia per fabricar, la reducció de tipus de gasos com els que afecten a la capa d'ozó. Nosaltres som com sastres. Posem un vestit a un producte alimentari que el client fabrica perquè arribi al supermercat amb les millors condicions. Aportem una millora perquè els aliments arribin bé en el consumidor. Arribin en totes les condicions òptimes de sanitat i de possibilitats de poder-se menjar sense cap tipus de problema.